He d'aprendre a viure i tornar a començar. Viure en silenci, ser invisible no em farà avançar. Després miro l'altra gent, veig que em miren diferent i vull canviar. És l'hora, m'he de despertar, vull ser feliç, vull viure així, assaborir cada segon, vull compartir-lo i ser feliç. Tantes coses per aprendre, tants moments per disfrutar. La vida sempre es va sumant, el que el temps del que és una calma. Ara viuré cada segon que pugui seguir. És com el destí, és escollit i no fa por, he decidit. Vull ser feliç. Obra perfecta, molt maca. Però ara ve la part més divertida, l'hem de col·locar. No em penso definir, tinc les ganes de guanyar, tantes ganes de lluitar, seré feliç. Remeneu bé les lletres, molt bé. Però que les lletres són màgiques, surten noms i paraules. Puc triar a plantar-me aquí, sóc lliure d'escollir. Equivocar-me em pot servir per anar aprenent molt més. Si segueixo el cos segur, que no em cal que et per res. I a cada passi hi haurà una altra oportunitat. Sí, has pintat. Aquí, mira! Cosa per Sí, has cascat. Sí. Ot, què vol dir?